I vinc a donar-li a en Paquito el xocolatero, si és que en este poble no saben tocar una altra cosa. Bé, la veritat és que em costarà bastant trobar l'origen de la cançoneta que estic reproduint. Però bé, sembla que pel que posa així en el mapa està pel Pla de la Font. Anem. Para pandèmics i a jugar, para pandèmics i a ajudar. Contra el virus pots comptar amb ells i amb mi. Para pam, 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 para pam, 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 pis. Para pandèmics són els teus millors amics. Para Aventura Cosentaina Part 2. Hola. Disculpa. ¿Perdona? Bon dia. Bon dia. Necesitaría... Disculpe, señorita, es que no le escolte bé. Digue'm. Deia que necessitaria... que porte a terme una missió molt important per al poble. No l'entenc. Podria parlar més clar? Jo em petit quan vaya. Però vostè està bé. Ara sí que m'ha escoltat bé, Li deia que porti a terme una missió molt important. M'han fet saber que en els dies de confinament ha hagut a la biblioteca un gran moviment de llibres. És això cert? De fet, tots els que s'han emportat i tornat llibres aquests mesos... Sí, són joves, Sí, d'entre 12 i 17 anys, més o menys. Sí. Per ahí està. Interessant. De segur que aquesta informació ens serà de gran utilitat. Moltes gràcies per la seva ajuda. Adeu. Adeu i ànims, bonica! Amador, què fas així? Doncs és que anat seguint un rastre de mascaretes que m'ha dut directe fins ací. A nosaltres ens ha dut un rastre musical. Doncs així no hi ha res. Un moment. Ací hi ha una cosa que no em quadra. Policia de defensa! Esteu ben atents. Ens vigilen de tots els jocs. Però, un moment! Vosaltres sou els parapandèmics! Què feies ahí amagada? Què està passant així? I sí, són ells! Estem investigant uns casos estranys que estan passant al poble. En sabeu alguna cosa? Estranys casos? A què vos referiu? Només sabem que ho ha fet algú amb aquest símbol. Cas resolt. Hem sigut nosaltres. Vos agrada el símbol? Ho sabia! Aleshores,
ens van explicar que havien sigut ells. En cap moment volien embrutar, tot el contrari. Havien animat a més gent a mantindre els carrers nets i a ser més cívics. Les mascaretes que havia trobat Amador havien anat caent de la caixa que duien per un forat i no se n'havien adonat. A la tenda, com que una d'elles havia costura, va ajudar a cosir eixes mascaretes que tanta falta feien. I un altre, que té un germanet xicotet i no tenien internet a casa, va voler dur-li tots els llibres que necessitava per a les seues tasques. Al final, va repartir llibres a tot el veïnat. La música tenia una fàcil explicació. Estem a Cocentaina. Sabeu què pot ser? Doncs sí, cadascun d'ells toca un instrument. Així que per què no animar el poble amb música? Ells admiraven els parapandèmics i volien fer el mateix que els seus herois, ajudar a la gent de Cocentaina. Els vam agrair tota la faena que havien fet i els vam animar que continuaren així. Moltes gràcies, parapandèmics. No haguera imaginat mai que darrere d'aquestes accions d'ajuda estaven els adolescents del meu poble. Ara vos he de deixar, que tinc un altre concert en streaming, però cuideu-vos moltíssim. Una fortíssima abraçada. Xics, mireu, mireu! Para pa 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 pa, para pa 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 pics, para pandèmics som els teus millors amics. Para pa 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 pa, para pa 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 pics, para pandèmics som els teus millors amics.